Per un barri saludable, del bosc a la ciutat. Un dels remeis més populars per pacients amb malalties respiratòries era el canvi de residència a una zona més elevada, més oxigenada i menys saturada de fums. Sant Gervasi de Cassoles complia les condicions per millorar la qualitat de vida de les persones que cercaven un aire més pur i un entorn més natural. Aquesta ruta és una proposta per oxigenar-nos tot passejant per Racons que formen part del patrimoni de la ciutat. Descobrirem nous espais on fer salut a Sant Gervasi. I trobarem jardins a peus de Collserola, com la Font del Racó, una antiga zona d'esbarjo que va ser escollida per molts barcelonins per passar el diumenge a peus de Collserola. La ruta s'enfila muntanya amunt, guanyant cada cop més alçada fins a arribar al Passeig de les Aigües, el Temple dels Corredors i el Mirador per Excel·lència de la Ciutat. Veure clarejar sobre la ciutat des d'aquí és un moment màgic. El passeig de les aigües passa molt a prop del centre esportiu Can Caralleu, on ens podrem capbussar a les piscines, gaudir de l'hidromassatge i de la sauna o deixar l'esquena en mans d'un massatgista. Després de la jornada d'exercici, anem frenant el ritme de la nostra màquina i buscant espais de tranquil·litat, tot passejant pels jardins afrancesats dels marquesos de Can Sant Manat o visitant el jardí del taller d'art floral de la Flora Miseracs per gaudir d'una experiència d'aromateràpia i explosió de color. Travessem el barri de Sarrià fent una parada al cau la graneria. Aquí la salut es planteja a través de l'alimentació. La Bàrbara i l'Edwin són proveïdors d'agricultura ecològica del barri i posen a l'abast del consumidor una gran varietat de fruita, verdures, cereals i llegums. Per acabar la nostra jornada, proposem entrar en un estat de benestar i serenitat que ens ajudarà a descansar i a dormir com un soc. En el passat, les cambres austeres i senzilles de casa d'espiritualitat Sant Felip Neri van donar recé al pelegrí i, actualment, a tot aquell que busqui l'espiritualitat i el silenci que emana de la vida monàstica.